Grans moments hem viscut, en secundària els hem tingut. Qualsevol moment ara em fa recordar l'institut. Preparats per acabar, altra etapa a començar. Cadascú té el seu camí, però els amics sempre estaran. M'he estimat molt la vida a l'institut. No pel treball diari que aquest ens suposa, ni tampoc per la matinada que cal fer tots els dies, sinó per l'alegria i l'emoció de veure a tots els companys cada matí, per la sensació de créixer cada dia, a poc, per la satisfacció d'adquirir nous coneixements. M'agrada així la vida a l'institut, cada any que passa, eixa nova vista que hi trobes i que, en poc de temps, aconseguís que cada moment sigui excepcional. A més, cada somriure, cada mirada, cada carcallada, aconsegueixen que entre amics hi hagi una certa complicitat, imprescindible per a disfrutar d'aquesta etapa de la vida. M'he estimat molt la vida a l'institut. Grans moments hem viscut, en secundària s'hem tingut. Preparats per acabar i altra etapa a començar. Hem finalitzat una etapa, però hem de tornar al camí, perquè d'aprendre mai s'acaba fins a arribar a la fi. Res no m'agrada tant com eixir al pati un dia solejat, en què tan sols una fina brisa interromp la perfecció del nostre pentinat. Saluda amb èmfasi els meus companys, traguen l'entrepà i cadascú se situa al seu lloc habitual. M'assente al banc, em recolze, els raigs de sol i l'aire fresc m'evadien de la conversa. Tan sols observe les carcallades de cadascú. Em trobe totalment endomiscat i, quan desconnecte plenament, un so agut i estrident em fa tornar a la realitat. Toca tornar a la normalitat. Grans moments hem viscut, en secundària els hem tingut. Qualsevol moment ara em fa recordar l'institut. Preparats per acabar, altra etapa a començar. Cadascú té el seu camí, però els amics sempre estaran. M'he estimat molt la vida a l'institut, per les petites coses, l'hora del pati amb l'entrepà, intentant que el meu amic no es menyi el meu. Eixos moments quan algun professor ha faltat, algú conta un acudit, el riure se'n fuig, intentant no treballar a l'hort. Dóna'm l'aixada, no, tu rega això. Els nervis abans d'un examen. Uf, no me'n recorde, quin desastre. El lloc on encontre el primer amor, el primer petó, el primer adeu. Records d'amics, alegries, llàgrimes, bons moments i alguna pena. Res no m'agrada més que recordar aquest dia, que estaven en educació física fent una coreografia. M'he estimat molt la vida a l'institut. Preparant-nos als vestuaris amb la roba militar. Llestes les meues amigues i jo per anar a ballar. M'he estimat molt la vida a l'institut. Movent el cos d'un lloc a l'altre, sense importar-nos les mirades de les nostres companyes. Grans moments hem viscut, en secundària s'hem tingut. I quan vam acabar i la música va parar, es miràrem als ulls de felicitat.